a passejar per la vida. Ens ha tocat a nosaltres, a este racó de la terra, com ell no hi ha ningú altre. Ja està, això? Es queda així, allí no me veig jo. Bueno, això està roig, ja, eh? No sé. Hosti. Roig. Això negre està negre, Negre. Tu, tot... Tinc que portar les ulleres de sol. Tot, totes les dies ves negre. Jo no sé què passa. Això me diu a meva filla quan, quan vinc, eh? diu, tu com és es que estàs tan negre? Dic, perquè tinc tot gent a vora mar. Claro, claro. Tu dius que te'n vas en el camió, però... La realitat no és ixa. No, la realitat és es que, a bora estic, es que a a mar. que estic tots els dies a vora mar. A vora mar, a mar. Passe, tots els dies vaig a dos metres de l'aigua, tots els dies. Tots els dies. no te guanyes els peus? No, ahí está molt fondo. Bueno. Pero pasa dos metros de l'aigua. Ell diu el que vol però tots els dies a vora mar. I... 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 Sempre plou quan no fan escola, però bueno, bueno esta setmana fent-ne i tot... I yeah. després a ir a plegue de Sagunto i no caia una gota allà. Aquí així de plover. Ah, mira, ah, des... ah, quan arriba a casa però, si xispeja el farà aigua i plou. A plegue, el ventorrilla comença a xipetxe, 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 Quan més amunt, més, més forte, més forte, més forte. A plegue el poble, dic, bueno, tindrem que anar en el paraigüe, que això ja no són gotetes. Entra el poble, a part que va entrar al poble i cada vegada més fort. I a la que plegue al cantó del meu carrer, tio, que tira a xirar el carrer. considera si guardar el pantano d'ahir del no, havies tingut sort. Ai, Xina. Mm. Rom. En un moment sin ficar. Mira que el meu carrer fa llum de gaire que fa Xina. Pues el... Ce... Jo anava pel centre del carrer i anem quatre dins d'aigua. Això en un minut. Del cantó a ma casa, que n'hi haurà 50 metres escassos, els pantalons es portava banyats fins a la cintura, de lo que es quitava la. Això és perquè venies de la mar. No dius que vas tots les dies a la mar? Sí, però jo en la mar no m'havia banyat, me vaig banyar en el carrer. M'havia cagat, havia cagat en Sant Pedro i en la mare que va parir a... a... Què era Sant Pedro, aquest dia? El que solta l'aigua diuen que és ell. Ah, de el Sant Pedro. Sí. Ja, pues estaria cabrejat el Sant pues Pedro. Si estava cabrejat que se pegue en dos te... ratxoles a les pilotes. Estaria cabrejat. Ahir te... a les pilotes, pam, pam, pam. Te se'n va. Però... Se va. Se va, el cabreig te se'n va. Te se'n va el cabreig... Però, que algo de ous, però, els el és un flaix, no? Bueno, però, però el cabreig, el cabreig, recordes. Però el no, de... racholes, si són és millor. Però el cabreig de l'aigua se'n va. El sí, de l'aigua. Sí, sí. Però després ve el cabreig de l'ou. Claro. claro o sea el que... dolor, el, dolor. el, el, el... Era el dolor de ous, però de el cabreig... Ja, el, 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 se'n va. Sí, sí. El, sí, el cabreig. És... Però allí teniu bols de saigües, no? Eh, sí, ahí corre la I teniu-vos de saigües. El mal és que m'ho ve tota la dalt també. Qui, la gallina de dalt? La edalt del poble. La gallina no, de dalt. Caga la roi. de ma Que allà el meu carrer ara no entra, perquè l'havien... Havien, havien asfaltat el carrer, menys mal que l'havien fet bé. Així d'entra cara a la plaça i... Pa que dir... Pa la plaça? Entonces entra tota l'aigua dins de l'Ajuntament? No, avall, avall, va, avall. avall. Perquè antes sí que entrava, però ara no, ara va avall. Ahí, ahí ja, ara ja entra la del carrer i avant. Antes no, antes entraba per tot el puesto. Bueno, pues això, sempre plou quan no fan, fan, escola. I ara, estos últims dies, fent escola, fent això. escola també. Eh? O sigui sea, que una vegada posat... Després eh? d'ahir, el port de València, per... allí on, on, jo estic, entre Mediterrània, el barco se n'anava a les 4 del matí. Però sí. que estava ofegant-se? no, que no podien ni treure les plataformes. En tanta aigua que n'hi ha allà. S'havia inundat el port. S'havia jo mantenir les endemà. Que quan jo me'n vaig anar del port resulta que va, comença a caure home, en València és que en, en, al llarg del dia que hi hagueren 230 sí, litros, Sí, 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 sí. sí, sí. Ojo, el, riu. el, riu, el riu encara va de gom a gom, eh? El riu antic, on estaven els jardins, anava ple d'aigua. Ah, sí? Eh? Pues ah, el, el, nou, encantava nou baixant, eh? El nou, nou Avui sí. ja baixa clara, però ahir n'hi havia una ratlla dins de la Mar Rocha El de... nou, de... Ah. el, el nou o l'ou? El, el, nou, nou, el, no, el nou no era un comerç de quartell? Eh, el nou? Sí, sí, El nou? El nou? El nou? Eh. I, no sé can... diré, no, I, i, canal, Canal 9. Canal 9 sí. també. Canal 9 també ha pagat això, història. Sí. Eh? I 5 i 4, fan? 5 i 4, i 4 i 5. pues, també fan 9. 9. i 6 i 3. que és 9. 9. bueno, Agustí, eh, anem a veure. Un cap de setmana espectacular. Sí. Ple d'emoció, de, de emoció, ple d'actes culturals, teatrals i artístics. Bueno, bueno, el 4 d'aquest dissabte, això havia sigut per així Eurovisión, Eurovisión, sí. eh? Estigui molt bé. A nivell internacional, bueno, figures a tot arreu, a tot arreu. Estigui molt bé. Eh? I va ser un acte molt emotiu i jo crec que Vicent, Vicent... S'hauria alegrat. Jo crec que estarà content. Estarà content perquè... No sabia res a ninguna poala d'aigua per No, poala l'havia tirat una -la abans, eh? però a l'abans, eh? A, la... a Poalà, una a -la l'abans. Jo crec que això eh? hauria sigut algun, algun avís que mos havia enviat. Havia dit, ojito, no. que mos l'enviés, però després, en com no, d'això... Deixar exacte, però tu no les tenies totes i no, i no estava molt content eh? no les tenia totes, no no les tenies totes que jo quan te vaig veure només entrar allí a la Casa de la Cultura dic, ui, ara en este moment no toca saludar a Agustí t'havia vist un uns t'havia vist en uns ullets no. un que dic, ui ara no toca xerrar amb ell no toca, i no t'havia saludat, clar, per què? no t'havia vist jo tampoc per què? No, clar, només veies perquè portava els ulls, els ulls un flaig però, bueno, al final... No hauria sigut algun rate que m'hauria entrat alguna cosa. No, estaves allí en la taula de so, allà les... Set, i, i, i ploguent, i, i, i els quart eren. Eh? Bé, però la qüestió és que hi hagi tot bé. Sí. Eh, tal vegada algun, algun veí de quart havia anat per, per i, no, i s'havia fet un poc pereós pel fet que la pluja estava ahí i si plovia no, o no però, plovia. no, no veus a mi fer les 9 de la nit ja no... Ja, però se fa pereós un allí no, al sofà sí. i a la no, tele, que... avui ja ho tinc que aixir i si el torna problema, a ploure... El problema dels pobles és que si fas mal i si no fas també. Bueno, això també, això sí. també, això també. Però bueno, eh, Gina, però... la bueno. cosa és la que havia segut i havia eixit un espectacle xulo. I és que havien anat, havien aguantat Havien aguantat allí hasta, el tiró. Eh? Hasta eh? última hora. Eh? Sí. No havien aguantat el tiró allí. Eh? Sí. aguantat tots, eh? No, havia anat. no, els que, tenia, els que tenien crios i les xiquetes, sí. que les deixir, Pues, també no, hi era... ha algú que tenia ganes de pixar, saps què? Eh? Després, ja no Després i... se'n va a pixar a casa. El poble és menut i se'n va a pixar a casa, però... Ah, és... Però ja eren les 12 quasi... I... A veure, Ui... tampoc s'havia molt llarg, perquè a les començar més tard per, per el tema de la pluja, sí. pues claro, volíem haver començat a les 10, que és a l'hora que mos havien dit, però s'havia sí. complicat tot. Sí, no? sí, Allí sí. aguantant a vore, per si acas... Però el de la càmera tampoc havia plegat a hora. El de la càmera és que me parli jo en Òscar el... i, sí, i que... la càmera, on és de la càmera? Després m'ho ha explicat. que el que tenía que venir le había fallado, tenía que buscar... Este estaba grabando en Valencia cuando yo iba a esquinar. Yeah, bueno. Yeah. Bueno, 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 bueno. Estaba grabando... Estaba grabando en, en Villar del Arzobispo y tenía Uy. que bajar a Valencia. Uy. Y de Valencia viniesen así. Total, Uy. que vine también una miqueta tarde y pues, mira, yeah. me voy a huevo porque yeah. se afetar, pero para eso, per, para montar. Sí. Pues... vindrà tot clavat i així n'havia segut. La qüestió és això, que hi havia... Uh, ai, però allà ja a les 12 i pico, doncs pues, clar, n'hi havia gent que ja estava pixant-se, eh? altres que tenien diarrea... No, doncs, a eh? la una sí, i, sí, sí i poc, a sí, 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 la una i quart jo ja tu, estava... Tu, tu de, de l'escenari se veu qui és el que té diarrea, este Agustí? No, si se pixen sí que veus que les comencen, comencen a xinar. Comencen a menjar, se xinen. A vegades eh? Ja veus algú que es comença a engolçar-se un poc. Sí. Sí. Sí, sí, I, i, mira del costat, saps? Sí. li pregunta, què faltarà molt? Eh? <laughs> eh? Eh? Què, què, què faltarà molt? Ah. Tu el, el, programa? Si faltarà? <laughs> eh? sí, sí, sí. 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 Sí, sí. Però bé, bé, ben aguantat bé. Bé, bé, bé. Pa, espera't una miqueta. No, res, se n'havien anat... Jo eh, crec que se n'havien anat... Els poques es que se n'havien anat, se n'havien... És que estaven en les últimes fildes En les últimes fildes Sí, però no s'havien quedat molt de feira avui, de tampoc, no? No, no. No aguantava. No, no, la no, gent no, tenia ganes de... disfrutar com, i havien disfrutat. Com podeu veure, avui tornem a estar a gustir i jo. Eh? Sí, l'insurrecte... És de... Bueno, que, eh, tot, anem, a veure, eh? eh? anem a veure, Molt de 2.500 metres, molt de 2.500 metres, Ui. però, però ve la, la veritat... Pues en, encara no saps el millor. I, eh? i pàgara. Encara en no saps el millor. Eh? Ah, no? No. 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 Quan vaig a la muntanya i veig una xarca en d'algun riu, sí. pensa primer si ha pogut estar allà per allí, perquè té l'acostum de nadar nouet. Ah, sí? Siga hivern o estiu. Ah, sí? Sí, hivern o estiu, estiu o hivern. Sempre no ho et. I I quan ah. va la Marta també se fica no ho Ai, no ho sé, però... Va a la muntanya se veu que veu una, allà una clotxa un i pam. Un xarco, pam. No va preparat, no és de casa preparat en el banyaor, però un se, reglamentari. però se lleva... Se ho lleva tot, els calcetís també, no? Sí, sí, tot. Se, ho lleva tot. tot. La però... barba no. Bueno, la barba és fàcil que tinc aquest, tinc aquest allà. ah, sí? sí? Heu exigit això aquí, oi? Sí. Ja. Jo, això és que on, anava jo. Si exigia el guió de que tinga aquella base fins als calcetins perquè a casa no pot anar bru de fang. No ho sé, però jo vaig veure un vídeo l'altre dia sí. tirant-se a, a, a una... A, aquí, a, a una, aquí a una basa a una baza de agua a ah, una basa, en la, en la de montaña una basa. que debería de estar el agua pues con si tigueras trata de la nevera se ¿Sí? levanta sí. sí no es que no están bien pero eso después agarran jines después agarran jines el es que no pudo hablar el es que no pudo pero qué es que le salen un flaco de san Gines. no sé pero o sea, está. Está, está mal este Està mal let. Està mal let. Mal Si és que... Let. let com no diuen no, les bombilles, i és let. Sí. Mal. Com diuen els andalus, el Bueno, no ho sé. Però de salao, una... de, no, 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 de No. És, Salau. no, digue, que, que... que... Alma de cántaro. Que ah, és una un alma de cántaro. Ah, sí? Així, no, no, no sé. Un alma de cántaro. Al, alma de cántaro. Aquí Al li s'ocorreix prendre el bany sense banyar or, que té pas te fiques el banyaor, te fiques el banyaor, eh? I, i ja evites, ja evites, vas una miqueta, però... Bueno, això de evites, això eh, què vol dir? Eh, són evites, evites, són diverses eves. Servites està ben en quart. No, evites són una, dos, tres, que es diuen Eva, evites. Ah, d'Eva. De ah, d'Eva, de evites. Evites, evites. Ah, però si no te fiques el banyaor, te se pot constipar tot. Exacte. I, i, i què? Però què estornuda per dalt i per baix també? Allò ja... Allò... Home, com has dit que se constipa tot... Jo, Home, clar, no, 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 tot, no. i, clar, se constipa tot... I, i es, tot. I constipar-se de, dalt, de baix per amunt, tot així, fins de dalt per avall, són molt mal. Ja. Perquè és... estàs constipat, constipat, constipat. Però en aquestes condicions, si te veu un estornut, això, <sup> això Perquè com igual és? Perquè potser l'estornut mateix que te cagues. Saps? I, fa, I, fas una, un mural en, en la paret. Exacte. Perquè sí, que normalment quan no és, no, garra avall. No, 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 i no, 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 tot així disparat. Xum, de la paret. Xum. És que això és de ser... Tu tota te'n recordes aquells dibuixos animals que era un elefant que, es, que quan es tornudava... Sí, eh? sí. Eh? Bueno, bueno, no, tombava a, arbres i tot. Sí, tombava bé. arbres i tot. Però, bueno, eh, eh vols dir que el constipat d'ell és... Eh? Que majors són majors, fa molts anys. Majors? Sí. Jo no passat de 60. Tu, Home, tu, tu, que tu, que, que, t'has fet? Jo que sí. T'has que... fet de dos metres? 15 centímetres més. Tu que t'has fet de dos metres? Tampoc és massa... Però, bueno, sí, algo... Però, bueno, ja mos explicarà si, com s'estorruda per baix, perquè <fut> perquè la Xelor, en primera plega, baix. Eh? Si te cheles de baix per amunt, això és perillós. Però els tornutes de baix per amunt. Ara, si te costipes que nasé, mocs o i sigui, això, res. Ah, Però jo... si el costipat l'agarres de, de peu, de peu per amunt, i va pujar... Amb... I te'l vas pujar per amunt? Buah! Bueno. Això n'hi bueno. ha que anar amb cuidado. Sí, perquè... Perquè després passa el que li ha passat. N'hi ha, esto... ha un, un esparx, n'hi ha un esparx. Eh, són molt són, de, delicades. Són molt delicades. No? Són de... Anava a dir de mamelleta de monxo. No són de mamelleta de monxo. No. Són delicades, però sí. de mamelleta de monxo no. no. Però... Est, est, jo vaig a la mar l'estiu. La bossa està tendreta. Jo me fico al banyador. Sí. Però si acá n'hi ha, ha algun peix d'això que sé que és un... Però estem parlant de xelors. No estem de, de boca... l'estiu també va no xelar l'aigua de la mar. Per això no vaig. Però tu no el fiques el dit primer? No, sinó... jo fico el, el dit de gordó del peu. El faig a pam. Eh? O m'arrime i, i li dice que les soles m'acaricien suavement les dos arpes que tinc allà baix. Ja, eh? eh, a torna'm a explicar això. T'acaricien... M'acaricien suavement, suavement no. les dos arpes que tinc de peu. Entonces, si veig que la carícia és tíbia, Aixina de... Pues de, vaig entrant en a poc a poc. Si és una carícia, com si te passaves un vellut... Eso es. Eh? Dius, bueno... Val la pena ficar el peu. Però en vega vegades que vas i la carícia es diste te fan aixina cara amunt. Es dis des peu me fan... I... I... I eh... dius, vous arrere. A la tovalleta... I aquí passa. Ja, ja està. Però este no. Este ya un bate de, de que fer el quadro i va a la muntanya i fa el quadro Ya tu pujar a 2.500 metros no en un gat pobre que el gat haurà agarrat hasta asma. Però el gat hauria tirado la piscina el de la base. No, se tira el, ell. El, el, gat, el, el gat, estava el lo El gat té més coneixement de Una la gata, gata. que gata. Es, la, gata, gata, gata. gata li havia agarrat el mòbil i li, li, li va fer un robau d'aixòs. Un, un què? Un robau d'aixòs. <laughs> Allí estava gravant-lo la gata i i ara la I li gata... Ve, li se, ve, una ungla a la gata, però el visor li se ve una ungla. Sí, I mira, està, no, està no, gravant no. la gata. L havia agarrat la, el això, i estava allà i la gata en in, infraganti in d'ixos. Que se diu infraganti. In, in, fraganti. Fraganti. I, i després que ha venut l'exclusiva a Ola i, i, a Semana i això. Va, el gat, el gat, gat me referís. El, el, gat? El gat ho ha pujat de seguida a... No sé a on... A, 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 a les xarxes, a les xarxes. Pa de ACD, Sí, sí, el sí, sí. negre que estic jo, això, la gata, perquè la gata és negra, és tota negra, molt bonica. Igual que el restaurant. Igual que el gat negre de Faura, sí. Però eh, allí... Eh, no, el gat negre és el macho. És que està gata. Esta és es gata, es gata negra. És gata negra. Gata negra. Pues que dit, mira, jo, sense anar a la platja ni a la muntanya, i ara que morena estic, i tu estàs igual que un got de llet, de blanc. Pam! Vaig Pa. Toma. A la toma. Toma. Ja l'haurà vist mitja Espanya, el Però lo fotut és es que haurà plegat a casa... I damunt, pam, Costipat. Exacte. I això no va dir que haurà plegat a casa i, i, i haurà contagiat a tots els que viuen ahí, ni a casa, no? pues no sé. Jo, per si a casa en un país de mesos no m'arrimaré d'ell. Per si acas. Però fa molt de temps que no m'ha constipat. A no. I la gata? La gata és que no hi de casa. La gata me no va a la muntanya. Con les cabres. Que les cabres, va. va que les cabres. El dia que se perguen tindrà que venir a buscar la gata, ja verás. Perquè vaig a buscar-lo, claro. Però bueno, quan passa això, quan passa això, Agustín, anem a veure. Jo volia preguntar-te. T'han punxat el telèfon? Ho dic jo perquè eh, quan la gata s'estravie, pues... pues que mire a veure en el, eh, que parlen els israelis Pegaso, el Pegaso és Pegaso o com se diu? Sí, sí, sí que crec que me l'han punxat perquè ha vist un Pegaso avui. Has vist el Pegaso, no? Pegaso és, un, és un cavall aixina com si n'ha desbocat. A, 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 a veuràs. Eh? Sí, me sona, me sona que m'han ficat un pegaso avui. T'han ficat un pegaso? Sí. I per on te l'han ficat? En, en, el... No, per a on? En el de so No, no sí, a on no, per a on? Però, mira, mira, ahí está el pegaso. Veus? Veus? Però tu saps qui me l'ha punxat el, el telèfon, Home, el, pegazo, eh, el telèfon? no sé el que li ha tocat el prèmit. Paco! Paco me ha punchado el teléfono. Paco. Y luego ahí está. Paco. Enseña el camino, enseña el Pegaso. Y luego Pegaso. Hice no. Paco me va a volver tirado. Bueno, ne Tirado. Bueno, Puello, chirad. Camión... Ahí está. Yeah. Pegasus. Pegaso. Pegaso. Sí. Es igual, dice móvil está un poco desbaratado. Sí, está desbaratado. Ahí está el Pegaso. Y luego. Ne ma bore. Pegaso. Ne bore. Paco es el culpable. Paco és el culpable. La pilla, la pilla, avui, la bueno, pilla, digui, digui, que estàs punxant el telèfon... pues si, si Paco és el culpable, jo no sé per què tants, titulars en els diaris, en el diari en, el, en la ràdio... Si ja no? saben qui és... Per què Pedro Sánchez El Pegaso, i, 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 ta, i tota la cua que, que li segueix? El Pegaso, això si ha sigut el que s'ha... Jo dic jo, que si sabem qui és el que l'ha contagiat, per què tantes barrades a la tele? Per què? Per què? Per què? Perquè els pseudoperiodistes que n'hi ha avui tenen de mitjar d'alguna <laughs> cosa. I tu, sense, sense esforçar-te, eh? vull pegar-se. Va si era, pam, si era, que no l'ha el telèfon, Pero, i bueno, com? Tu has notat alguna jo lo però que... punxat lo... ara o fa, no ho sé, això, fa un no, any ja. Això no ho sé. Ara, el que, lo que no entenc és com em puc ficar el Pegaso dins del telèfon. Perquè això ho un... Un comet. Perquè és, és més fàcil ficar el telèfon dins del Pegaso. Dins del Pegaso, sí. Però sí. el Pegaso dins del mòbil... Tela. Té collons, Té, eh? Ni en calçador, eh? Té collons els israelis, estos. Ni en calçador. Estos israelis tenen bon cervellot, eh? Home, Home que puguen ficar... Sol, solen ser cap sol, capsol, tenen el cap així un poc desenvolupat Sí. Un camió, Pegaso, en cavall així... Des... Ca, cavall i tot, això sí, ta... sí, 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 està... Eh? Cavall, cavall i tot, tot. Sí, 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 eh? Cavall i tot, sí, sí. Això és clave en cavall i tot. Sí. Una vegada posar cavall... Que no és que han ficat el carruatge, també. pues este està en caixa i tot. En caixa. Està el Pegaso i la, y el, caixa. I la caixa, tot. I la caixa. I la caixa. Que encara més complicat, perquè si jo, el Pegaso, el millor de costa, eh, vas fer... For... Però no. en la caixa, que ja se queda tirant a, a rectangular, si no ja és complicat. tu no notes que el mòbil s'encula? No, s'encula no, però... S'encula? Me, san? me va, me va lento, me va lento. S'encula? Cula. Sant Cula. Cul, San Sant Cula. Sant Això és... Això, I Sant està en el calendari, no? Sí. Sant Cula. Sí. Eh? Tu no que, que passa que... El... és que no volen que se sàpia, però estar segur que està. Estar està. Segur. I tu el mòbil notes que va més lent. Però des de quan? Ja fa una temporada, ara que ho has nomenat, ja fa, sí, ja, ja portaré set o mesos així. Ah, se pensarà, Pedro Sánchez i la ministra qui era? No me recordo la ministra. No jo tampoc, però ha eixit el nom per ahir. I, i, Rapa, i... La Robles? No sé, la Robles. Robles. La de, la de... Si en vez de ser fora no Robles, ser. Fora, fora, de Movila, pues és fàcil. Una altra cosa seria. Otro gallo cantaria. Un altre, pollastre cantaria. La Movila és molt dura. Eh? La Movila és millor que el Robles. Sí, el sí, sí, que sí. sí. És que ella... S'ha confiat... A on estiga la, la movila, a que movida. se quite la quietila. La tequila. La tequila. La tequila. Eh? Ella s'ha confiat i pam. Pegaso que té Pegaso que, que li han pegat. Normal. Eh? I després estan el, els polítics catalans. Pegaso. Sí. Eh? no volien, no volien, no volien. No volien, no volien. No volien, però, no volien, però... però... Ella no quería. Ella, ella no, no quería. quería. No quería. Ella no quería, señora. No quería. No quería, pues toma. Ahora que ella. Ahora que usted no quería, eh, no tenía ninguna política dona, eh, que es que en punchat, no es que a, al, roble. Pues igual es pereixó, porque es roble. Es roble. O no sea, ha sí. Pi, pi, de madera. Les altres, les altres dones el porten el mòbil de movila. Mòbil de movila. Claro. M'entens? que no és de Moviline No, és... De, mòbil, de, mòbil, de, de... de Eh? Mobile Line, Mobile, això, Mobile A tot el cas... Line, això no és una marca. Podia haver-se-lo comprat de Carrasca, perquè la Carrasca... També és dura. Jo, jo, tinc, jo tinc dos, dos massetes de quan anava a tallar, de Carrasca... Mm. Buah, que a de mm. massetes al cap de, te, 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 fais, te fais rai al mig i tot. No, però pega-li l'un altre. No, o sí, sigui, ja, eh, va, va dir, va, que no, no, dir. ja té se'm que pegar la Sí. igual, el bou, Pare. el coixo, la mà al cap, pa, el, cojo, que a, al és el, que el, rei, va, el, no. rei, el, rei eh, també. Eh. Sí, no, però que sí, que sí, que la, ah, la carrasca és carrasca, rasca. Ca, carrasca, carrasca, Eh? Que si rasca, rasca... Jo, jo crec que te rasques ja, si sí, te, sé, te, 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 cau la massa, I que a més que te caiga al peu... Heu ja escoltat algú que tingui un mòbil de carrasca que estiga punxat? Cap. Cap. I mòbil de... Mòbila? Tampoc. Jo este és es de pi de l'eixer Mediterrània, perquè això me l'han punxat. I és es de, de roble, Madera de pi, ese... Madera de pi Normal. Ui, de, pie, amb... Uy, de, pie, de pie. Ah, entra, entra com se el bitxo, eh? I Això? Entra el La talla avui a 15 dies ja està corcada. Claro. I això m'ha passat a mi. Claro, contínuament ahí infiltrant en jeringuilla. Sí, la... Soio, la, soio, la soio és el millor que va per la corca. Sí? Gasoil. Gasoil. Home, pues tu tens el sí, depòsit, però... El no, no, gasoil i peguen a fugir. El, de ja, sí. però no les mates. Fuge, no, no ho sé, si fuge. Jo és que tampoc me clave massa per dins, ¿saps? No, però, però, però bueno, ahí, això el que fa és que... Però bueno, si a tot man... el cas, li les passes al veí. Però bueno, Li passes pues al veí. Per pues eh, claro, pues, que gasoil. Però si les infiltres en l'insecticida que utilitzen no, no. els estos especialistes, això es la mate. Sí, sí, Marcos, els xavalins ah. sí. gasoil en no un hort i van ahir, per fregar-se. Aposta. Vaja. Per vos hi van més a pressa? No sé si s'ha de més a pressa o... És l'explosió i ja de, de... No? No ho sé, però... No? Tiren gasoil i... I van, a anar van. A anar, anar van. van. anar van. Bueno, doncs pues això... És... Eh... Els fontaneros és que han fet meravelles en esta vida. Els fontaneros? Ui, tu saps si les tuberies que obrin? Oh. Oh. Perquè oh, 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 ells van a obrir tuberia, no? Tu saps la fontaneria? A tapar a tapane van, a tapane. Alguna tapada me farà. Però <laughs> tu saps la fontaneria que n'hi ha en este país? Ui, fontaneria. Infiltrar per baix? Che! Home, doneu-vos en compte que ja portàvem un any en el Mobiline de Robles... Punxat? Punxat. Pues... S'han tingut que donar compte, ara que ho han dit els catalans. Ah, sí? I els catalans com ho han sabut? Eh? Els catalans, com ho han pues sabut? Doncs que... Sou, que pues que el, el... Oh, que tenen un Pegasas, ells? Ells tenen la femella. Pegasas. Pegasas. No ja. és Pegasos. Ja, ja. Pegases. Sí, perquè si s'han enterat és per alguna Algú de... Eh, piquet. A veure, el, el CNI... s'ha ido la lengua. És el CNI o què és? El CNI, això el CNI... no és una sèrie que feien la tele Això és una sèrie, no? O és l'estadística eh, el... Estadística. I, eh, I qui són ells que, eh. que controlen... A... Les Centro... eh, espies. Les ah, sí, sí. Les eh? CNI? CNI. Centro Nacional d'Intel·ligència. Molt d'intel·ligència. Bueno, no, d'intel·ligència. Bueno. <laughs> Però que s'han pillat? Sí, d'intel·ligència. Sense si saber-ho, eh? Estava el Pegaso ahí, dale que te pego. Quan havia anat l'inspector d'intel·ligència, el... el... el llanterner i havia fet la fontaneria. I havia ficat però, tota la instal·lació. El fontanero, ací n'hi ha una fontaneria, així, de, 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 però... I sense soleta. No, no, si no ni sense, sense soleta, pa, ni pa, res. Va, sense junta ni res. Amb palma, amb tuberia. Palme, amb bueno, palme. Així n'hi ha una, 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 de tuberia per a infiltrar que caga el bastó Bueno, pues, no sé, jo, jo de moment... I això que és el del rei, eh, Tu no, tu no tens... El del rei... Però tu no t'has no res? Eh, M'han cridat. Ah, sí? Del CNI. Des del CNI? CNI. CN... Però és del CNI sí. d'ací o és de la tele? Com que és de la tele? Claro, és que està el CNI de la tele que fan investigacions i, yeah. i veuen una col·lida i diuen mmm, el tio ha enfumat. Ha Veuen una huella en el fan i diuen, però si ha passat o no. Sí, com no sí, que... lo sabes? Està la huella ahí. Estàs tonto? No la huella. I després sí. estan els de, del país, que són els del Centro de Nacional d'Intel·ligència, bueno, ah, pues... que se'l de tot per als catalans. <laughs> la intel·ligència m'ha cridat. Sí, clar. Eh, que, no... que ja no sé qui són més intel·ligències, del Centre Nacional d'Intel·ligència... Català. No, no, és que anem a veure, no, Una... no sé si sabem si és on és del centre o és de la vora. Ah, bueno, ja... Jo ja no eh? Feio... Perquè n'hi ha en el centre i a les vores. I per què diuen en el Eh? Perquè viuen en Madrid. Ah, bueno. Viuen en Madrid ja. i diuen en el centro. Però també n'hi ha a les vores. Pues sí. El del rei... Encara no t'han dit... M'han cridat. Però no t'han dit... Tenim que fer-te una visita. Vinga, jo he d'anar, no aniré. Però no els deixes el telèfon per res, avui te fiquen algun micro ahí. Oh. Ara, que crec que això ho fan tot per Bluetooth, ja. No? Això, uh, havia anat el, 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 rei de, de quin país? El rei? Ara, claro. no havia rebut una visita, Pedro Sánchez? No ho sé. Eh, està desfasat. Jo que no, jo no he vist la tele. Està desfasat. Si mira la tele i veig la notícia, me, me fiquem mal. I jo no tinc ganes de ficar mal, veus? Mira, Aitor. Aitor. Entre pujar a la muntanya, no fiques el banyador i veure la tele, constipat. Aitor. Pues... <t 'susurra> Què s'hauria de ficar-se el, el tratge ixe de... de... S'hauria per no ficar-se el banyador en la muntanya. Bueno, el trache que duia en el teatre... Home, que traia fum per tots els costats. Tots els forats li feien fum. Ah, el, el, el quantitat de, eh. de fantasma? Tots els forats li feien fum. Allà. Eh? El millor vale. ahir havia agarrat un pèl de mamella, o jo què sé. No, no, ja el portava. Eh? Ya. Si és es que... És molt bonico. És molt bonico. Tindré garatge i, i, i cotxe per poder-lo tancar. Tindré garatge, claro. O tindré cotxe i garatge per tancar-lo. Què té que veure això per constipar-se? Home, perquè pues si té ser poc constipar el cotxe també, en la carrera. Ara. Ah, sí. Claro. Ah, no, però ell com no hi ha altre cotxe. Ell està entre cotxe, entre cotxe i Pegaso. I furgona. Furgona, és el que té. Està entre cotxe i furgona. No, no, però la furgona no és Pegaso. Home, no, però que està entre mig. Està, ell està furguna... de camí. La furgona és d'allà dels que estan així estrenyits. Una xina? No, els, els altres, els que són grocs. Coreanos? No, els altres, com se diuen, japonesos Xaponesos? Ixos, eixos, eixos. igual que els nipros. Ja. Ixos. Ja. Bueno, fija't bé que ixos solen ficar unes piles molt menudes. Xina. I micros ni se veuen. els micros ni se veuen. Igual t'han punxat la furgona, O sigui que... La punx, la punxar no, perquè se desumflaria la roda, però, no, però algo... No pogut punxar la furgona. Eh? El... Algo, algo tan ficat. I a l'ordenya que du la furgona, li fiquen un, algo, un xip d'ixos. Algo li hem ficat. Igual que és que mos ficàvem un pan de la vacuna. Saps? Jo no em portaré si s'ho sé, de xips, d'ixos. Jo me'n noto de vegades, me'n note de dir, ui, ja sap què és. Notes que te parla ah, algú. No, I, que corren. A corren? Sí. Però... Però ara sol. I... d'ahir no passa. No, estan ahir. Ah, bueno. Estan... Això és igual que un pe despistat, que no saps si tirar amunt o avall. Mira, però a veure, pues i... no, no saber... serà igual que un pe despistat o és un pet? No, jo ja veig que tinc un pe despistat. <laughs> no, quan no rote, ho tinc no. Ahí, amunt, Aitor, no. de despistar res. Al final de per on hi ha, però tu vols cap. Eh? Però tu vols cap. Però perquè la dana diu, que t'has tirat un pe? Dic, no. Dic, és que dic, és un pet que estava despistat. Exacte. I tot era buscar puesto per aixir. No, no sabia. I al final pues, jo li he facilitat un poc el, el camí, perquè veia que no el trobava, pues, m'ha fet així un poquet, ha vist la llum, i ja, dit, pau, per així. A o sigui, que t'has ficat de costat sí, de casualitat. Sí, claro, perquè, ja. per ajudar-li. Ja. Bueno, eh, no res, Pegasus, i, estigau eh, estigueu al corrent del mòbil, observeu-lo. Observeu-lo. No el deixeu a les dones, sobretot. No el deixeu a ningú. A eh? A la dona tampoc. Quan aneu al bar, pregunteu-li al del bar si té wifi. I la clave. Exacte. A no ser que el més fàcil és que vos diguin... Però per lo menos prende una cerveseta, no, cabró? Exacte. És però, una clave algo llarga. Però tu, wifi, no, no te connectes al wifi del bar. No, no, no. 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 Bueno, no, oh. perquè ahir se connecten tots. I... Ahir se connecten tots. I si... Comencen a haver aquí clus. De... Ui, si te connectes, Agustín, al wifi de l'Ajuntament, ja? Ui, no, al wifi de l'Ajuntament? No, eh, jo des de ma casa me'n me puc connectar. Ui, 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 ui. ui, ui. El que passa que no tinc la clave. Tens que preguntar-la. Home, doncs pues no tens la clave per dalt, però... però que... me connecte mentre senyal. Entre senyal. La senyal t'entra. I si estic a la porta també. I t'avisa, la senyal t'avisa. Sí, i allí, quatre o cinc ratlletes. Doncs, pues, i això encara més perillosa que la del bar, perquè, clar, el Pegaso sempre va... A on tenen el Pegaso a carregar? <coughs> a l'Horta. A, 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 ja. Això sí. A la Moncloa. Eh? Hòstia, el Puri Mésir, el Puri Mésir s'emporta el bou, i A la Sarsuela? Sí. Ah, bueno, que sola se'ls suela. Sola se'ls suela. Sí, no. Ells van anar a la Moncoa. Eh? Sí, la Moncoa. El rei, l'únic que fas així, en algun telediari i ja està. Home, ja em portes 8.000... Millors d'això. Però això és perquè està content, ja. Això és perquè ja, t'has arreglat en la taula i que estàs ara ahí, queixant de perdir. M'ha pegat ahir. M'ha pegat ahir en el bitet i, i, eh, i, eh, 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 i ara estàs perdint. Està... Quan tu se queixa, és per dir. Jo no he vist ningú que se queixi sí, per sí, fora. Sí, es, sí es, però es estàs ahir i t'has pegat aixina. Ja vos heu dit que sóc mamelleta de Moncho i m'ha pegat ahir el colp i... És que que ho sento. Mira, està l'Ola bé, pobreta. Ah, ah ha consolat. Bueno, tingui tinc que dir una cosa, Agustí, que igual va relacionat. Eh, eh, tot el wifi és que és molt perillós. Wi, fi. Eh, wi, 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 és fi. És fi. Eh, wi és fi. El, La cosa... Això n'hi ha un joc, també, crec. Que se diu... Wi. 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 Avui fet bon horatge, eh? Sí, sí, sí. Vull vull fe fer bon horatge. El que vull. no sé és com collons, estan jugant de tenis i no te'n res en la mà, tio. I li tires de braç. I, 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 estan mirant la tele i la raqueta i tot. Ah, sí? I, i la bola i, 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 un camp de tenis i, i no n'hi ha res, tu estàs ahir i el tio agarra ahir. Això, xina. I, no te'n res, tu, el, mando pensant-lo mm -hmm. i comencen pim, pam, pim. I, i de l'altra banda te torna la pilota i tu... La, I tu la... I de l'altra banda no? pot estar en Austràlia. Jo què sé, on està, dir la de... tele. En Austràlia, sí, és un però xoc. Tenia una pista de tenis i tot, i tu no tens però pista te, de tenis. Però t'has te no, que ficar no. unes ulleres, no?, per això. No. En la tele? la tele, ja. Sí. Crec que se diu això, wifi. Wifi. Oui, wifi. Oui, Ui. Ui, que fi. Eh? Ui, fi. fi. Bueno, pues parlant del wifi... fi. Ui, fi. Eh... Oui, oui, fi. No sé si ho haureu escoltat. Peppa, no te escoltat. Pepa, no te diuen wifi. No sé si ho, ha, ho haureu escoltat. Eh, en el Parlament d'Inglaterra. Ui. el Parlament d'Inglaterra també tenen wifi. I si això de mitir, no? no. També tenen wifi. I es resulta que han pillat a més de d'un parlamentari Calla. en el mòbil Miran porno. Ah, sí. Yo voy a decir así de antes. Miran porno. No sé si es que es aburría o, o no, es que bueno, nada va a calender orellas. calen como un chotón. Que calen como a... un chotón. Y, a... y, me y voy. ya, vale, bien. Y ya a echar a narcicarme ¿no? a tono, ¿no? Porque ya cuando te ardí casa, va a echar un pozo hasta la secretaria. Dice, hasta la. Dice, la secretaria. O al criar, entonces, pues, que no. El primer que a pasillo. Eh, a... A... Dos o tres. Pero es que encañan otra cosa, Gusti. Que també Re... En el class, igual que jugava la seu Han pillat a 3 o 4, ahí, dale que te pego en el porno. Però han pillat, bueno, han pillat. Els tècnics ho han observat de que com Johnson i Johnson... Johnson no és el president? Això és una marca de paquetes de xiquets, també. De Johnson. Johnson Johnson. Johnson Johnson. Sí. And Johnson. sí. I, I, Colònia també, de, sí, de, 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 xiquet, xicotet, i, xicotets, no? I ahir en el fan eh, d'això Cotxes. No. Mm. Fan d'això que pa... Servilletes, diges... Pa, no, no per conservar, els morts. Per conservar els morts. No sé com se diu ara. Eh, eh, este, d'això de... Sí, això que sí. fiquen en, en, en... sí. No me recuerdo. Para conservarlos. Pa conservar sí, para conservarlos, de conserva. Sí. Sí, de o sigui conserva. Fiquen ahí un, en un líquid sí. pues Johnson, and Johnson Johnson. And Johnson Johnson. Bueno, Johnson. bueno, pues el president Johnson and Johnson, con le agatan la festa, perquè fins a la pandèmia... Que ell, estan traguent-li festes, aquest ell, tio. Ell, ell, ell organitzava... Però eh? està, en encara estan li no? no, però esta vegada no l'entraïa, no l'entraïa. Ah, no? Ah, no? Esta vegada és que, com saben que li agrada tant, en el Parlament també, entre tant aquells tres o quatre estaven allí mirant el porno, mm. una parlamentària de l'altre grup, perquè allí sols venien dos parts. Eh? Ah, sí? Sí, allí no n'hi ha... No n'hi ha intermediaris? Allí no n'hi ha 25 partits o 40, com així. Ah, no? Allí sols n'hi dos. És de l'altre partit... <laughs> Això perquè... Se ho han repartit, ja, els dos. Ha repartit. així tots volem menjar de la tarta, ¿sabes? per això n'hi ha tant. Doncs pues, resulta, no sé si ho haureu vist alguna vegada al Parlament d'Anglaterra... Ja no està molt de temps en Anglaterra anant, però no... No és redó, com es que... així? No és redoner? Deixi'n redoner? No! Allí és... Es están... llarg. Igual que s'han cagat en l'escaleta... O sigui, estiguen jotes han cagat en les cabezas. Exacte, que fa, o sea, un, fue un ¿a trinquet. A Un trinquet. A dos bandes? A una cara estan uns i a l'altra estan uns. Oh, no. I, resulta que quan s'alça a parlar, que són els que estan a la primera fila, mm. pues s'alcen allí i se'n van a, a, un pupitre que tenen allí. Mm. I com saben que el Johnson and Johnson és tan llepol, resulta que una de la primera fila, de la part contratante... Vaya, no me digues que li havia tret... Eh? Havia anat en minifalda. Uau! Aposta. I, I que li a fer... comença a origen de cames. Un nove setmanes i medi l'havia fet. I, no sé si un nove setmanes i medi, però en un rato l'havia fet molt. Eh? Sí, sí, sí. En un rato l'havia fet molt. Sí, sí. Tot sí. era origen de les cames... No, va, no. li s'hauria oblidat el tanga o alguna Li pujava una cama damunt de l'altra, li ensenyava no. hasta, fins a la matrícula, la, dentaura, la, dentaura. la matrícula de darrere, eh? no la de davant, no, no la, la de darrere. Hasta la dentadura li volia. Li segur. ensenyava la matrícula de darrere, que descarà I Johnson en Johnson... Com un cerdo. El monyo i blanquete blanc que té... I groc. Com? No, com espinete. Ah, sí? Tieso? Com espinete. Es Hasta el pèl i se ja no? Com espinete. Com? Anava, anava, desesperat. Com el de la Bria Gran. I a això li ho havia fet la xicona... d'acord en, el, en tot el teatre que tenia que muntar, pa, Agustí, para que cuando anara a charrar, li se trabara la lengua. Claro, estaría <laughs> allí, pim, pam, Y se había un fuego a la lengua y no podía expresarse. Uy, El sulche si, tenía... Uy, que, li... claro, li donaba también reparo de Dili. Si, señoreta, que... Ya plou, bro. <laughs> ya, ya, plou, plogo, bro. Ja ha plogut prou. I si quan t'hauria arribat a casa hauria portat el fet allà en el carnet d'identitat. El Johnson en Johnson? Sí. Perquè si estava mirant la dona, segur. I per la tele? Si la dona estava mirant-lo... Per... Mirant tele, per la... conte, conte que veure la dona per la tele si està farta de veure-lo totes les dies en dia. Ja, però, però hauria mirat que aquell estava allí fijant-se en el que no tenia que mirar. Eh? Veure, eh? És, que, és, que, si, si li ho fiquen ella al morro i què té que fer? un té que tindre la suficient força de voluntat. No, si força de voluntat no té. Va, no mirar. Força de voluntat no té, eh? Per això For... els que són bons són els viscos, veus? Però ells ja ho saben. Ells ja ho saben. Però Quan tu ets visco també ho sap. Els viscos estan mirant per que... allà ja, però país ells que no estiguen mirant per allà. Claro, ja. no, però és que viscos... Ja no saps, perquè com que tenen un per mirar l'altre per repassar... Era. Ah, eh? Eh. Si el, el, que mira bé, li s'olvida de mirar en algú. Claro. Països per sí, però, home, i si estava allí, també que te pego allí, que els ulls ja li se'n farien... Els ulls països... Com, i, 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 I la llengua li s'havia umflat, no, ja... no li eixien les paraules, perquè, clar, l'aire no li eixia... Doncs pues a la Sant Demà, que li eixirien menys, no, la Sant Si no, no podia pegar, fer, fer a... l'exposició que tenia que fer allí per convèncer jo que sé aquí... Això... I, Això això està fet amb molt mala llet. Home, això està fet en tota la intenció del món. Això, ah, això, no? això, està molt lleig. I és, i és per aquí? Per ella. Per d'ella? Per que ho havien organitzat. Pa. Això està molt lleig. Encara així en, en, en aquesta situació, el pobre home. Pots agarrar un... Pum! Y, se Pero, eso, y, y tú vos, vos dices que... Ella... sería un homicidio premeditado? ¿Homicidio? ¿Homicidio premeditado que tú, tú, ¿Tú no, ¿no? crees que ella no le hubiera hecho el boca a boca? No. Si Johnson and Johnson gau en terra... No. Habría hecho como los asesinos profesionales de las películas. ¿Asesinos profesionales de las películas? ¿Qué volia... hacen plegado. se ficaria les ulleres de sol, pa, pegaria mitja volteta. De cristal negre. Cristal se baixaria la falda. Baixaria la falda. La baixa, se la baixaria, no sí. me refiris que se la llevaria. No, sinó no, que, se la posto. se les tiraria, el bolset penjaet ahí, xina. Sí, xina. Tinc, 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 tinc. tinc, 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 tinc. Vaig, a pixar, vaig a pixar, vaig a pixar. Ja, ja està. Vaig a pixar. I si no, queda era pa, res. Sí, sí, sí. I això, està, això està, llets, ah, ja, i, està i llet. Ah, I si l'ha pixar, i, i pixaria a gust, i, eh? I, ja gust, ah, i tant ah, veus? Ja eh, ha fet la feina que tenien com a... Se anant. tiraria ah, hasta, hasta, hasta... Quants peix se tiraria? Bah, pues, ah, pues, eh. que tinguin en, el, el carregador, ha, ah. ja Sense gastar un tir, ja se'l carrega... O sea, pixaria a gust, tiraria pues... És... quatre vento, ve, so, ventositats gust... Això està gust. llet, això, això està llet. llet això està llet, sí, sí. home. Estallés, però allò... No... Intentar carregar-se el president d'Aixina, això és val més que van enveneneu, home. Beneneu lo per lo menys... Pues, però és que damunt la dona no anirà ni a l'enterro, si casca. Quina dona? La d'ell. La d'ell. La no. Claro. La no. Si casca per, per un sofoco d'estar mirant-li el que no devia d'haver mirat, Eh? Perquè és que no devia d'haver mirat. Allí. Ai, no devia, no devia. Eh? Això era com, Però, bueno, això era com mirar, aquell, Ha no? agarrat el sofoc. Si el pistó fa pum, damunt la dona, no queda nen de l'enterro d'ell. No. ara vas i que t'acompanya ella. Que ara vas i te la casques. Eh? vas te la casques. Està clar. Javi, polla. clar. Está això, clar. Això, això, està fet amb normal. Doneu-se compte, en Anglaterra, en una setmana s'hi han passat coses, allí també. Ostia, tu. Eh? Mira que bueno los viciosos que son, ¿eh? Pornográficos y todo allí mirando. En, en el, en el, ahí en el cobrando, móvil. Ahí están en el móvil. cobrando el erari públic. Y allí mirando pornografía. Heraldi. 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 El Heraldo, el, Heraldi es un, es... el, es... el Heraldo es un diario de ahí de Aragón. Heraldo, sí. Heraldo. El Heraldo de Aragón. Heraldo de Aragón. Sí. Y, y, y era, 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 era antes, era, era antes, Aldi. Era el, Aldi, el Aldi era antes. L'Aldi, està... Era antes. Era al, al, Aldi. Home, ara encara n'hi ha, Aldi. Aldi. Al, Aldi. Crec. Eh... Anem a veure, tu portes alguna no? novetat o te comente una altra cosa que ha no, passat? No, comenta també? que jo no he tingut temps per res, avui. Bueno, m'ha vingut tinc que... just i tinc... que la dona m'embotira el peix i la tortilla d'espàrrecs. Tot ho En un embut, m'ho has clavat. Eh, I la, i, i, I la beguda tot més claet. Doncs pel... eh, pues mira, aprofitant que estàs diguem que la dona t'està embotint, volia preguntar-te si quan te vares casar, perquè tu estàs casat, no? Vull dir jo que en regla... En regla en i no, tot, tot. ara ja no. Estic, ara estic ja menopàusic. Ara ja no tens regla. Ara la regla ja l'has perdut. Ja m'han pagat estos sofocos. Ja. Yeah. No, no. Que, que te pujaven pa camunt? Igual que els aires? No, els aires van pa cavall, però sí. Home, no, no, però els aires te A juguen te, te Pistà, juguen pa camunt, no? te pa cavall, ha fins que, aquí. Que, que fins és, aquí. És, que, és nou, és novato, i no sap per on així. Claro, ah, però, i, però, era, però ja va, i i mal, va. I, pam, i al final hi tens que dir, que el, està així. El, el reconduixis, el reconduixis però, i el portes aquí. Sí, no, ja, ara ja no... Això ja... Ja ha passat. Ja, ja no, ja no... I ara... Menos Ja també no hi ha ja, que... Per... Ple de sofocos. No, ja de sofocos tampoc. Tampoc. No, però no. Que no has tingut molts? No, sí, alguns, però no. no I quines no. sensacions tenies? Molta calor. Ah, te en calor? Sí. I després no te venia el fred? No. Sempre calor? Calor, calor, calor. Ui. Sí, sí. Això serà un, un pequecaos. I primer te'n cao i després te ve i el fred. fred de, tipo pues... furor farà furó. Furo? Sí, sí. El furó el furó fa molt forats, eh? No, el furó entra als forats. Eh, però el primer el entra, té i, que estar, entra. el primer el té que fer. Entra el furó trau el conill. Ah, que el furó és per traure el, al... ja, per traure el conill. Jo mm -hmm. sé que entrar entrava. Però ja no entra tampoc. Ja no entra tampoc. poc. Bueno. Però no entra perquè no hi ha conills o perquè no hi ha furors. No, perquè no... El furó ja no... Ja no. No. En ja. S'ha ve, envellit també el furó S'ha fet vell. Està menopàusic, també. També. També està menopàusic. I tampoc de ja ni a ni més. Tampoc té acalorà que si, si tens les reaccions de un moment de calor, bueno, calor no, calorà. Acalorar. Cal, calorà. I després te ve un canvi de temperatura xelà. No, és que vas buscant la vas, Però bueno, vas, la vas, vas, vas la compensant no? d'alguna manera, no? No, no t'has d'anar a buscar caur, la fresca. Sempre, la fresca, sempre no. s'ofoca, sí. sempre s'ofoca. Hivern i tot en palmito. Ui, ui. Però ara ja no. Fa pesat, això, no? Sí. Sobretot pel que està al costat. Que sí. l'hivern estigui aventant en un palmito. Aventant-te... Sí, Això vol dir que el que t'aventaves no al costat, I ja va a la velocitat I tu per què no te ficaves a l'altre costat? Perquè no també per no per no per no ah, ah, va pa... per allà. Ah, també? Va El vent Per a fa l'aire per allà que per no allà. Sí. Ja. Yeah. No, bueno, però per què dius que si m'havia casat jo? Pues per, per, saber si havies fet contrat. contract Al casar-te. Contrat? La teua dona no t'havia obligat a fer-te un contrat? No. El contrat l'havia fet en el banc. Però, però no... Pues resulta... M'havien enganyat, enganyat. Sí, sí, enganyat. Això sí. Això sí. El retorn? Sí, retor? sí. retor retor? retor? sí. Va ser el retorn? Sí. Em veu pagar el retorn, tu? Esclava-te-doi, va... m'havia dit. Eh? Esclava-te-doi, m'havia dit. Dic, per què vull una esclava? Esclava te doy? Dic, per què vull una esclava, És que te la fiques ahí, per què? Eh, eh. una bitxa d'això. Però era de or? I no me l'ha donat, tampoc. Ui, que Ui, xa, que per dalt, xa. Xa, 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 Esclava de eh. no, no Esclava No, esclava te esclava te no? dic, bueno, no, eh? pues no, almenys portaré algo, no? Pues no. No. La estic esperant. Pascual era, t'havia hagut. Que, que Pascual, que estava... Sí. I, però en viu... Sí. Pues di -li sí. que te no, Lila. És que no sé on està. Reclama Lila, no, no reclama Lila, que una esclava, sí. una esclava sí. te això va a muntar eh? Pues no me l'havia donat. Bueno, pues és es que n'hi ha un artista... No me'n recordo de quin nom va ser, és es que m'ha vingut a... quan t'ha escoltat a Agustí que s'ha tornat a casar. No sé si és la que fa 4 o la que fa 5. Sí, la lista I la Liz Taylor, una altra vegada? La Liz Taylor ja està en l'esclava. Fica. Eh... S'ha tornat a la veritat va, és que... No mateix? Templar està, eh? Templar... Està. Està. Però eh? no en el mateix, una altra vegada? No, en no, un altre, en un altre no. Ui, segur, que, que, segur que tindrà 40 i menys. Sí, sí. sí perquè Exacto, pero sobre Sermes, Chove y Todd, le ha hecho fir firmar un contrato. Hombre. ¿Eh? le ha firmar un contrato? Seguro que le habrá dicho. Ese palito de golf solo es para poner las bolitas en este agujerito. Mm, casi casi. ¿Qué? Casi casi. Pero no. Porque si no, no tienes un duro. No, pero no. O lo tuyo es tuyo, lo mío es mío. Pero no, Agustí. No. ¿Eh? No, porque después, a cuatro días el y en Lisboa, si en San Porto la mitad. ¿eh? ¿Pero la mitad de qué? De lo de ella, entonces y bueno, pues, firma así, machote, que no, que no te vas a durar. Hombre, y esa cláusula seguro que estaba, ¿vale? Seguro. Segur. Cláusulas seguro que estaba. cláusula sí que estaba. Prohibido a... jugar al golf en otros agujeros. Segur. A això no estava. Ah, no? Exactament no. Sobre tindre ella al voltant d'uns 25 anys més que ell... Només? Mm. Quan no està amb ella... Sí, sí, ja té tindrà 50 i pico, eh? O sea, eh no. i, I, el xicot tindrà uns 30 o això. Uns... Això espera molt, doncs. Pues. No espera molt ah, no? que una clàusula de tantes fica que por lo menos tres veces a la semana me tienes que hacer el amor. Pues. Ojo al canto. Ah, pues. No es que el palito del golf no lo puedes utilizar. No, tú utilízalo donde quieras. Ah, pues. Pero tú a mí a mí no. A Atra... A tu no. A mi no. no. Ah. Perquè el coño a mi... Ja, ja, ja. I jo, a més, jo m'ho eh... un poc. Tres vegades a la setmana. Mínim. No? Mínim. Mínim. Si no aplegues a tres, una clàusula que falles... Sancionat. Bona nit, Cresol. A terreny? Home, jo pa que el vol. Això sí. Pa que el vol. Ho té que pagar tot pa que el vol. Doncs ah, pues això ho té més fàcil. Que ser... se demane un oparraixós. Dixos de... Com se diu, això? Dixos de, de eh. l'altes, dixos de... Un robot, dixos que n'hi ha. Que... Sí. Un robot. Un cibernético, Un cibernético. Cibernético, se si diu? Algo així. Ja. Se casa un... I quan arriba a casa, després de casar se li diu a la dona, mira, diu, jo els dimachos... Vaig per, al mercat de faura. Per la nit vaig a uns amigatxos. Mm. Eh, eh, els dilluns també és dimecres, tinc partida de en els amigats I quan vinc a casa vull que estigui tot arreglaet. I... Y... Els dijousos tinc... Els dijousos tinc partida de baloncesto en els amigatxos. Totes les nits es tenia ocupat. Els divendres, eh? Es divendres, com és divendres i el final de setmana me'n vaig de juerga en els amigatxos. Diu, és dissabte, dissabte estic en casa a hora de sopar, perquè és es dissabte tinc per costum a anar a sopar en els amigats, eh, a veure el futbol. Però els diners sí, que hi tenen. I és dumenges, és dumenges, és exclusivament per estar dormint, per recuperar-me tota la setmana. Per començar l'altra setmana. No el clar, i diu, sí, sí, carinyo. Sí, carinyo. I ara te vaig a dir jo les meues condicions. Diu, així se folla tots els dies, estigues tu o no estigues a casa. Ho tens clar? Doncs pues ja està. Sense contrat. I ell que havia contestat? Sense contrat. S'havien acabat les aixides i el sopar. I... Havia caducat tot. Ja li s'havia acabat el contrat. Totes les condicions que li havia donat a la dona? En una prou. En una que li ella, no havia tingut prou. Veu? Aquí se folla tots els dies. Estes o no estes? aquí. A veure, mm. si la clàusula que te fiquen és ixa, a veure què fas. Eh? No eixiria de casa, eixe. O això ho tindré que esperar a que t'obriguen la porta i que te diguen que passa el següent, no? Eh. Es sí, que això no és fàcil. Que sí, que sí. Clarament, sí. Exactament. Sí. Exactament. Però que... Però bueno, doncs pues ahí teniu un contrat. Por la perra, mueve el perro rabo. Ya, la boca. me Más bien gustará... No te resquebo en lo que estén hablando, porque no. eso del contrato, pero con el sí. TEMS ya... Si sí, lo que estén hablando no te resquebo en la red tampoco. Eh, que no te resquebo en red, estén hablando para hablar. Ah, eh? Estén hablando para hablar, porque habían previsto que viniera Aitor, pero Aitor... Eh, s'ha constipat. És un tendre que s'ha constipat, es tornuda... I a més que no es tornuda per on toca, es tornuda per altres forats. I, Demà li preguntaré i, si té diarrea. Pregunta a pregunta com que no ho veuràs la setmana que ve... Pregunta perquè... perquè... Espera, vaig a preguntar-li ara. Exacte. Eh, això. no, que volia dir-te, Agustí, que m'han enviat un recau m'han enviat un recau de que, de que Aitor eh, té el mateix somriure que son pare. Sí. Sí? I jo, jo li he contestat, no m'ha no m ha donat compte. Aitor, que te'n rius igual que ton pare? Ja que com tu barba, perquè sigui una altra cosa. Sí. Sí? Home, no que si -ho. sí per dir-ho. No, sí, no, sí, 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 home, el fill d'ell... No parlar no, m'han dit, parlar no. No, per però somriu, no. La, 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 risa sí. Mm. Algo tenia que tindre, no? Vols dir? Claro. algo tenia... La barba no. No. La barba no. Li has preguntat si es, tor si es per baix? No, li he preguntat si té diarrea, però... Té no mateix. No, no? m'ha contestat, ara estarà... Ara estarà tot ple de mocs i de, i de tot. No t'estranya que tinga mocs per tot el cos. Tot el cos tindrà ple de mocs a saber a saber el que tindrà no? bueno, eh, tenim que dir també que ens ha cridat eh, per fi, per fi ens ha cridat Paco l'agraciat del premi i, i diu que l'experiència que ha tingut en la tenda de campanya ha sigut meravellosa sí. eh? Eh, ha, ha provat l'ha provat en aquestes pluges i diu que ni goteres ni res, sí, res. Eh? ni goteres ni ni res. Però com s'han eh? independitzat de Granada, diu que no, no, sap ni per on estan. Eh? Diu que l'aigua s'han anat arrastrant... No sí, però per lo important era que la, la tenda no tinguera goteres. No, no, goteres no. L'aigua se l'emporta. Però bueno, ixe, el problema d'això no és nostre. El nostre problema era si tenia goteres o no. Goteres ni una. Goteres ni una. Ara, no, que ell no l'ha nyugat de la reixa i l'aigua se l'ha emportat... Això ja... Això. <laughs> I això ja és una altra... Haber tres... estudiado. Ah, haber estudiado. Haber estudiado. Haber estudiado. Eh? Que tu... Pa què pa que vols veure tu el, el meteorològic? Ma... no, no ficava pluja, ni ho la reixa, ni ho Este matí m'ha enviat una foto de la dona dins de la tenda de campanya. I, i, I roncava i tot, del gust que estava. No, fent pose. Ah? Sí, fent pose allí, posant. Ja I no ah? ah, però caben els dos? Yo creo que la tira de fuera. ¿Pero la finestra? Yo creo que sí. Yo ¿Y que la, la pilla de sorpresa? La, no, la foto yo creo que la tira desde fuera. Sí, pero de tíms... sorpresa la pilla. La... No, está de, está de en pose, está en pose. Ella está, está de... preparándose para la foto, ¿no? Sí, sí, está ahí preparada de foto. O sea, tíramela, ya. tíramela, Paco, tíramela. Está ¿no? ahí, ya va, ya va. Ya, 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 Uy, no, Que es más íntima. Cha. Ja, va, ah, de, de, de pose. Ui, tira-me-la, Paco, tira-me-la. la foto. que, tu creus que això, si li cau damunt... Ui, ui... Això desapareix, Paco, per tota la vida. Com? El tenen que ingressar a Paco. Ingressar? El tenen que ingressar. Tenen, bueno... Els sassos li tenen que pegar en l'octite. Eh, no res, hem aplegat al nostre temps de de tertúlia. Esperàvem que mos cridarà Aitor. Aitor, no, esperàvem que, a... que mos fer alguna senyal de fum en cas que, que siga, però no n'hi ha manera. Este tío... Claro. No. Què s'hauria de cagar de por l'altre programa? No. Hosti? No? No. Home, està tendre encara. L'havia vist, poquet... vist jo un poquet... Però poquet a poquet... L'havia vist jo un poquet així. Això és com la Macaper, que va... Pam pam, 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 pam. pam. Poquet, poquet a poquet, saps? Va fent marxa. Anirà llaurant, ja. Sí? Sí. sí. A poc a poc. O, o és que, sí. o és que se, se trobava cohibit perquè n'hi hava massa inspectors. No, no, no home. No. no però... en el rodatge. Bueno. Tu l'has vist enamorat? Pfff, en agonia. Sí? Ui. En agonia. És que... Perquè... Sí? I Sempre estan així, no? Igual que els es, que pollastres i oh, els gallins. Igual que els gafarrons, ara, que es van per allò, per l'hora de tant noix. I avui el pico i tot. O sigui que... Pico de l'oro, que diuen, no? Pico de l'oro, se diu? Pinito de l'oro, no. Pico o sigui cap, de cap, El amor és una baba. Ai, això sempre ho han dit, és una baba. Don't nice. The forrows rope. Y acaba... A punto de A vos di Es que te son, eh? <laughs> Bueno. le más saludar a Aitor. Vemos saludar a Aitor. Aitor, cuida. Cuando te ocurra ya estará curado todo. Aitor. Pero, pero, pero bueno, pero bueno. Que, bueno, me que se me ha recordado. Bueno, esperemos que... Yo le he dicho este tema digo... Sí. Ficar verde. Ah, sí, li ho has avisat? Ho ha dit, dit cabró. <laughs> <laughs> així? sí? N'hi hava un home, n'hi un home, el tio Mingarro, eh? Molt major ja, s'ha mort, tio ja tio fa anys. Tio Mingarro està en nòmina. No eh? Mort, però està en nòmina. Està en nòmina, Que ell, quan estava en una reunió, ell no se n'anava fins que no se n'anaven tots. Perquè ell dia que si se n'anava algú de la reunió i en can quedaven com a mínim dos segur que anaven a pelar-te. Claro. Aleshores... Aleshores... Eh... Així no havia no que no pelaves. Claro, ella se quedava l'últim i, i així ja se salvava de que no pelaves. I, I aquells se fotien. I aquells se fotien. I ahí estaven tots aguantant a morir. A veure qui se'n va, a veure se'n va, a veure se'n va. Però el tio Mingarro... Ahí. ahí aguantava. La dona li diia, has vengut molt tard. que ho saps, que no ho saps. Ell, vegada, fiques mal. Ell el que feia era plegar a casa ple de plomes. I, i, i bé, que no, tampoc l'han ficat no, verd, eh? tampoc l'han verd. que, va, que Home, va. més que res perquè eh, també li tenim algo de por a l'oli. Sí. A l'oli? Però si m'ho van pues, dos xufes... Home, tu estàs més proper, que tens, allò, ja. que, tens, el wifi. Tens, per el, per wifi això, no el wifi no agarres el wifi d'allí? No agarres el wifi d'allí? de, de la bueno, wifi. Però, si quart en una anteneta de wifi ja el tindríeu prou. Quart en una anteneta i xina de wifi, prou. Diges de... The... Però nosaltres podem anar a la muntanya de càmping, vosaltres no. Vosaltres teniu quan bueno al cementeri. Bueno, Com Home, però al càmping... Eh, bueno, aquí va al càmping? Però Aitor va a 2.500 metres, no va a les muntanyes de quart. Ho diràs tu, he pujat quatre vegades al, Picola Picolà, creu? Quatre vegades. Vega, puja i baixa, puja i baixa. Quatre vegades, pues, ser més o menys això. I si vol pujar un 8.000, doble. pues doble. Doble. Claro, a més Bueno. Que feia triatló dius, antes. són tres vegades, no? Eh? Triatlón, Tria... no, sé, no sé per què si diu triatlón, si sí. una montona de coses, però bueno. Sí, fan ahí tres o quatre especialitats mm -hmm. esportives. Bueno... Ara no fa res. Eh... Bueno, sí, però no... De, de por, no. Segurament ja t'hauràs recuperat, deixem moquillo. Eh? Sí, el moqui... ja l'hauran vacunat. Ah, el moquillo, igual que els cosets. Ja l'hauran vacunat. Sí. Eh? No, res. bueno, eh, saludem a Cumes Bueno, saludem a Cuc. Agustí, pues, a el nostre amic Vicent, d'allà on estiga. Saludem a... Sí, Vicent. Bueno, ja sabem que està super Bueno, eh, Esperem content sí. de veure el que... El que havíem fet. El que va passar el dissabte, no? Eh. Està clar que jo crec que estaries més content si hagués estat així. Claro. Però bueno, jo també. Eh? estaries content. Eh... Ja fa temps que no saluda saludat tampoc a Juan. Eh, eh vaja. I Juan valla. ja fa dies que no xerra amb ell. Acaba la fórmula, això, ja, però no. Salude, perquè, perquè ja fa dies que no sé res d'ell. Eh? No? Oh. No, des de que ja no parlen de futbol, ja... De dones, eh, tampoc. Eh, de, dones no en parla mai. Claro. Però... Eh, Parleu de dones, també. Igual que les dones, parlen no de dones. Mal, no estaria mal, Agustí, que alguna tertúlia de les nostres eh, parlarem de les dones. Com ho veus això? <susurra> xula, xula! Però, a veure... I <susurra> que sí que hi ha l'última o, o vos continuar després a la setmana següent? Uh, eh, home, a veure, tu... int Intentarem que seguisca. Tu perquè, quan s'acaba, tu te quedes així i estàs a soletes. Jo després tinc que anar a casa. No, però no, no, no a la setmana heu vorà i jo estaré en casa. No, però pepa. tu tens que eixir al carrer. Sí, sí, sí. sí, sí, eh? sí, sí, Jo la meva a lo millor encara puc frenar-la un poc, però, però, tu... Però a què vos agradaria que parlàrem dels rondalls que diuen a les valls i de... El, eh... Ah, si llavors vols un dia parlem de l'àrea? Van... Eh, ara ah, no me'n recordo de xar, com se diu allí. A on? A la vall? A la vall. Bodinexar. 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 Com diuen els ballers. A la vall diuen no sigues bodina. No, no sigues bodí. Eh, home, bodí és l'home. A que... A que... Bodina és la dona. A que vos agradaria, eh? Que... Que, Però que fem un programa. Que va. parlarem de... Fulano, eh? Iiii... Iiii...

Home, però no lo que no sabem de... és el que podía pasar claro. pero Però, dir... dir... Ui, doncs pues jo m'entén alguna cosa de t'has Ah, el iso, mal, I que no se'l dona. El mal és que le diuen al retorn. El mal és que li diuen al retorn. Jo no sé. El li retor... diuen al retorn y no pasa res. Jo és igual que quan van al ginecòlogo. Van al ginecòlogo, no ginecòlogo s'espatarren, se ho ensenyen tot, les palpen totes palpades i damunt quan t'acaben, pam, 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 li paguen. Li paguen. I damunt... I, i tu, potser, de... estàs dutxant si t'assomes un poc... Té la porta que fa fred. Que tinc vergonya. Yeah. No, escolta, que, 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 que fa fred, ja vergonya, però un moment que ja s'acaba. Se... No, però sempre... Tanca la porta, que fa fred. Quan, te ja. pillen de, quan, pillen, pero... quan te la pilles de sorpresa sempre te diu, que tinc vergonya. Sí, o sea, pero... eh, eh, una cosa bueno, pues això és el mateix, sí. al el el seu contentor sí, i, bueno, i, això diuen eh, i, i el comadró, el comadró has dit? O... sí, el bueno el, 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 tocólogo tocólogo Ahora se dice de otra forma. Se antiguamente. Sí, pero seguís tocando. Sí, sí, Seguís sí. tocando. Sí, sí tocando, Tocar, seu, tocar, tocar. Es palpa todo. Pero va, no Y a lo mejor, a base de tocar, le digo, digo, ella, es que tin tengo por de que me facha mal. Y ella sí, le digo, le eh, di pues no la he tocado yo antes ya. Claro, claro, pues no la he tocado yo antes. Que no es, no es mi primera ¿sabes? vez. ¿Sabes? No es la primera vez conté tin que hacer mal? ¿Eh? Diu, és tu primera vegada? Diu, sí, estàs nervioso? Diu, sí, Diu, és la primera vegada que me vinc nerviós. Sí. Sí. Però que... Bueno, si voleu que parlem de si Si voleu... I d'homens. I Home, clar, si fulano ja t'he ficat l'exemple d'això si fulano se n'ha anat en mengana. Ah, però tu el que vols és criticar a un i, i altre. I, I criticar no, és dir el que ha passat. això ja. no és ah, Això és criticar. Que això jo creia que que que, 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 que a les dones. Que, que ah. a, a tu si és sé, jo Eh, el... Però això no me Quan se va a la peluqueria... Ui, te piquen ahí el, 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 casco de moto i no. i què tens que fer? Xerrar en la del costat. Uy, per però xerrar no, xillar, perquè estan, el chillit, el, que estan sordes si el no i el de I què passa ahí? Que Santerer està del carrer. carrer. Que fulano s'ha anat amb mengana. Mengana en l'altre, per, per, perquè, per, claro, això és què fa. Chica, i l'altre i, la ja, tria, i nit, i, que volia el meu home que li la tocara, jo, per favor, senyor, exacte, exacte, senyor, exacte, exacte. això què vol dir, exacte. això? Això eh, tinc més de salà que, com, que, que, I, que, que, pa l'altre que li diga... I el meu que vol fer una llum encesa? I jo, la llum encesa, ja veus tu. Que que ja veus tu. Ja Que veig que vol vore, veig, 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 veig que vol vore. Tu vol tindre la Veig que vol, vol veig. Veig. Que, eh? eh? que acaba rapidet i au. Eh? Exacte, que tinc son. No? Que demà tinc a anar a on de que anar. Ah, això li ho dia, li ho dia <laughs> una que ja fa anys treballava amb mi, l'home. Ja has acabat. Quin son? Fanya que, no fanya que, que no acabe. Fanya que, que... no acabe, que tinc son. Ja, <laughs> Fanya que tinc son. Sí. <laughs> bueno. Ja no estan els dos, pobres. Eh, que tingueu bona nit. Cuideu-vos, passeu-vos bé. I si, i sou, si esteu interessats en que contem aquestes coses... Digueu-vos alguna cosa. Però si no mos ho dieu, no ho farem. Averigueu-ho. So. I després mos ho envieu. Ho envieu mos el cotilleu. Mos ho i... Després, quatre padres anònim, nostres... Anònim, però... eh? Anònim. Tot. És tot anònim. Así no pot... direm noms. A no. lo no. millor, si li diuen a Pepe, li ficarem... Paco. O José, li diuen José. O... exacte, al revés. Eh? Eh, <laughs> e una maruja. Doncs <laughs> pues li direm... <laughs> eh, eh, <El> o marujón. O <laughs> <El> marujón. Eh? <laughs> <El marujón. ríe> però, bueno, canviar-li el nom i el canviarem. Sí. Eh? Vale, però... Cuideu-vos. Fanyeu-vos. Fanyeu Antes que ploga. Cuideu-vos. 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 cuideu vos Fany. cuideu vos cuideu vos